Aquest dijous, diverses autoritats de la comarca i de la Generalitat de Catalunya han visitat l'excavació arqueològica de la Vila Romana de Lloris al terme municipal d'Isona i Conca Dellà, amb la finalitat de veure els avenços. Que ens mostrin els resultats de les darreres intervencions d'una campanya que està promovent el Consell Comarcal del Pallars Jussà amb una subvenció del Departament de Cultura, que és propietat de la Generalitat de Catalunya, i la tenim ara cedida per un espai de 30 anys al Consell Comarcal. Els arqueòlegs encarregats de l'excavació han volgut fer una visita tal com es faria a un públic encuriosit per conèixer les històries que envolten aquesta troballa, essent l'única vila romana de la zona dels Pirineus. Aquest és un projecte que impulsa la Universitat de Barcelona i el seu Institut d'Arqueologia al 2018, que busca estudiar la ciutat romana. El juny passat s'ha realitzat una campanya intensa on van participar 17 estudiants universitaris. És un projecte molt interessant i, a més, una vila extensa, potent, que té àrea domèstica, àrea de treball, unes termes i un mausoleu. I, en principi, l'objectiu és poder continuar fent aquestes excavacions, mirant de col·laborar amb l'Ajuntament d'Isona. El més important és el patrimoni, preservar aquest patrimoni de viles com aquesta, romanes, no n'hi ha gaires, doncs estaria molt bé poder continuar aquestes col·laboracions i aquestes excavacions. Està previst per l'any vinent acabar l'excavació de l'edifici termal, on falta trobar l'accés que connectaria amb la mateixa vila i també poder excavar en alguna de les moltes estances. Es calcula que la superfície total que podria tenir la vila és de 4 hectàrees.